Perquè mantenir aquest nucli viu en una societat que s'està descomposant és molt difícil, només ho pots fer amb la literatura. Només ho pots fer escrivint. Bueno, és una mica el que està explicant ella posant aquests dos personatges que cap d'ells dos és cap d'ells dos és una figura especial. O sigui, no són el narrador de Proust, saps? Mm. Que pot salvar-se escrivint i Escrivint. que pot donar sentit a tot escrivint. Aquesta és una senyora que tot això d'alguna manera ho intueix, però el que no vol de cap manera és pensar-hi. No, ja està clar, ja ho estàs dient. I que es passa tota la novel·la intentant no pensar-hi. Passa que aquí lo Se'n dona bèstia del compte, llibre és que quan li explota a la cara se'n dona és compte. molt difícil no pensar-hi. I diu, és que t'ho faig més explícit perquè així. En certa manera era un desastre per ella, una vergonya. Era un càstig veure enfonsar-se i desaparèixer aquí un home, allà una dona, Clar. en aquesta foscor profunda, mentre ella estava obligada a romandre allà amb el seu vestit de gala. Ella havia intrigat, havia malversat. Mai no havia estat del tot admirable. Havia desitjat l'èxit, Lady Bexborough i tota la resta. I una vegada havia passejat per la terrassa de Burton, vale? Que aquí és quan recorda cap enrere que és en realitat el que ens està explicant tota la novel·la, que tot aquest passat ple de possibilitats incomplertes és el que li havia com donat sentit. Ple de possibilitats incomplertes que no és que ella cregui que s'ha equivocat, ella creu que ha fet el que havia de fer amb la seva vida, però que simplement, bueno, no ho sé, però que ella creu que no s'ha Però equivocat. no, ella Vale? creu que... No, bueno, el fet que el de suïcidi és el que fa... Perquè per això la gent quan els altres es moren, moltes vegades està contenta, encara que no ho reconegui. És a dir, ella no té més remei que pensar que ho ha fet bé perquè el que coneix que ha intentat guardar aquest nucli, que era prou conscient com per saber que hi havia aquest nucli,